Hola, dic Jordi, tinc 34 anys i sóc de Barcelona. Un dia jugant a pàdel, jo feia molt l'esport i vaig notar una sensació de contractura a la cama esquerra. No li vaig donar molta importància, però al cap d'uns mesos, pocs mesos, fent musculació al gimnàs, fent peses, em vaig quedar sense força al braç esquerre i allà vaig dir que algú raro a mi. Vaig fer mils i mils visites mèdiques, proves mèdiques, fins que el geni del doctor Gabriel i el seu equip em van diagnosticar que tenia ELA. Amb el transcurs de visites mèdiques i proves mèdiques vaig tenir diversos diagnòstics erronis, ja que la ELA és una malaltia que no hi ha una prova que indiqui que la tens. És tot per descarte i per aspectes clínics. Va ser molt dur. Amb el transcurs d'aquest temps, jo era empresari, tenia una empresa de publicitat, la vaig haver de tancar. Em va deixar la meva parella després de 10 anys i quan em van dir el diagnòstic, per un moment em vaig quedar de gel, però a pocs dies van remuntar i van dir, escolta, tira endavant i mai perdis l'esperança i la il·lusió de viure cada dia. En el transcurs del diagnòstic, quan em va deixar la meva parella, vaig tenir que tornar a casa del meu pare viu-no i va ser molt dur. Ella em tenia que vestir, aixecar-me del llit, dutxar-me, donar-me de menjar. I va ser molt dur, però sempre lluitant i sempre endavant. Si us plau, necessitem i necessito la vostra ajuda, ja que el treball de recerca de la Vall d'Hebron és un dels millors d'Europa i necessitem recaudar diners i fons per poder trobar la cura d'aquesta cruel malaltia. És igual la quantitat que sigui, quan més millor lògicament, però bueno, us demanem l'ajuda, si us plau, ja que estic segur que si d'aquest país som més solidaris, obtindrem més benefici per trobar la cura de la ELA.